El Teatre Aquitània és un petit teatre situat a l'Eixample, concretament a l'avinguda Sarrià número 33. És un teatre petit però acollidor, i on vam veure Paràsits, el musical, i ens va encantar. Tot i ser petit, està ben adaptat per a persones amb mobilitat reduïda. L'accés és fàcil. Primer trobes un passadís ben ample i sense cap obstacle que et porta fins a les escales, on hi ha una plataforma elevadora. És una mica justa per al meu gust, però no vam tenir cap problema. Bé, a mi em va costar una mica, això de tenir les escales de baixada tan a prop sempre em posa a prova. Soc l'única a qui li passa. Tot i això, vam poder accedir-hi sense dificultats. Un cop a baix, entres directament a la sala del teatre i de seguida veus senyalitzats els espais reservats per a persones amb mobilitat reduïda. Això sí, només n'hi ha 2 i no es pot escollir cap altre lloc. Una cosa positiva és que disposa de bany adaptat, tot un èxit. A l'hora de sortir, pujar va ser ràpid i senzill, no haver de patir per la sensació de vertigen ajuda molt. I tu, hi has estat mai, en aquest teatre? Si és que sí, què en penses? Et llegeixo els comentaris.